que de poques paraules, però de molts fets. El senyor de la guerra i pare del seu linatge, així és com fou recordat. Un guerrer sabí que consolidà el seu regne, deixant el Principat a les portes d'un nou segle. Es guanyà el títol de rei de Mallorca i fou conegut com el conqueridor. Expulsar els infidels i reconstruir la ciutat de València, retornant-la a la fe. El seu hereu fou millor orador, però també gran cavaller, en Pere dit el Gran, qui portà la corona per la Mediterrània amb honor i poder. I ell deixa les portes de la península ben a prop, les portes del que un dia fou l'Andalús, i els seus successors no desaprofitaren l'ocasió, fent la guerra als